personal sanitari, us preguntareu què està fent el Paco Zetamol aquí estirat? Jo estic fent el que vosaltres voleu, el que ens heu dit. Així volíeu que us ajudéssim, quedant-nos a casa confitats. Pues ale, jo m'he quedat a casa confitat. L'únic que tenia eren cireres d'aquestes confitades. I aquí les tinc. I escolta, tu, ets una meravella. Jo no entenc la gent perquè diu però sí, estar confitado es lo mejor que hay. Cago, me cada xistindena. A part, mira, te pots menjar tu mateix. Mira. Ai, el meu ull. Ai, on està aquí. Ostres. Espera, que m'atraganto. Ai, estic bé. Se m'està caient per tot arreu, no? És que és la primera vegada que estic confitat. Se nota, no?